Les setmanes i els dies previs a Sant Jordi és quan molts autors i autores presenten els seus llibres, un fet que també s'ha vist trastocat amb aquesta crisi sanitària del coronavirus. En volem parlar amb Jaume Benaiges, autor de Catalònia. Molt bona tarda, Jaume. Bona tarda. Com estàs vivint aquests dies? Bé, a veure, jo soc metge i la veritat és que ho estem passant una miqueta difícil, no?, la situació. Malgrat que personalment no estic a primera línia del problema, sí que també dono molta problemàtica associada que no estem rebent i que bueno, a veure si ens en sortim aviat, perquè realment els pacients se'ns estan acumulant llistes d'espera que no sé com quedaran després, perquè clar, tota l'activitat normal pràcticament ha desaparegut aquests dies. Llavors, tot això costarà molt de recuperar. Esperem que s'acabi aviat i ens puguem normalitzar, malgrat que creiem que encara pot costar una mica. De fet, hem parlat molt amb metges aquests dies i gairebé tots ens explicaven això. Escolta'm, a part de metge, també et dediques a escriure i havies de presentar un llibre, no, aquests dies? Sí, estava tot a punt. Teníem que fer la presentació a la delegació de la Generalitat de Cultura al carrer Major, justament quan va començar el tema de la pandèmia i es va suspendre. Sí, sí. I el llibre entenc que ja estava publicat. Estava publicat, ja el tenim publicat i bueno, quedava la presentació. I, bueno, però és un llibre que nosaltres, bueno, jo he fet juntament amb el Cercle Català d'Història, que és una associació cultural de Girona, que bueno, va néixer per promoure la història, no?, la divulgació de la història de Catalunya. I ho hem fet entre els dos i la idea era fer forces presentacions arreu del territori per fer aquesta tasca de divulgació, precisament, no? Però, de totes maneres, ells ja han fet una presentació a Barcelona. Sí. I la de Tarragona també, que ens feia molta il·lusió a nosaltres, clar, perquè és la nostra ciutat. Sí, sí. Esperem que aquestes presentacions es puguin fer més endavant, ja veurem com, però que es puguin fer, sí. No? Sí, el que passa és que, clar, tot el que és ajuntar molta gent en un recinte, bueno, tampoc crec que anés molta gent, no? Però no serà una multitud, però jo crec que aquestes coses pues, aniran bastant regulades, inclús pot ser que triguin una miqueta més. Sí, sí. Ara ho comentaves, és un llibre d'història, de fet es titula Catalània. Com es pronuncia? Catalània, ho has dit fantàstic. Fantàsticament. Història, sí, sí, de Catalunya, no? Sí, sí, sí. És un llibre, en principi és molt divulgatiu, és tota la història de Catalunya, però explicada d'una manera que totes les dades que s'adonen, perquè clar, fer un resum d'una història de Catalunya és una cosa molt, molt simple que no reflexa el que és. La història de Catalunya és esplendorosa, és immensa, no? I el que hem volgut fer és un llibre que intenti abarcar bastant, però que es pugui digerir molt bé, molt fàcilment, no? Que en dues tardes te'l puguis llegir i et facis una idea una miqueta dels continguts. I això per què? Perquè està dirigit a gent que són aliens una miqueta a aquest tema, no? Gent que potser els ha costat sempre entrar en aquests continguts, per exemple, gent de ciències, el que sigui, no?, que la història potser li ha semblat algú pesat, però que en aquests moments pues, tenen curiositat, no? Sobretot el moment polític que s'està vivint i tal, pues, tenen curiositat, senten moltes coses per internet i com és la història es poden explicar de moltes maneres, no? Sí. Aleshores, pues, va, fem un esforç i intentem fer un llibre que abarqui tot i que, com a mínim, un cop se l'hagin llegit, els hagi agradat, no?, tal com està redactat i que, com a mínim, entenguin els conceptes principals del que nosaltres volem transmetre, no? Hi ha unes parts que són principals en quant a la història de Catalunya que s'han d'entendre ben enteses, no?, a banda de les dades que puguis donar, no? I com es fa un llibre d'història de Catalunya que abarqui tota la història però que sigui així de lleuger que en dues tardes te'l puguis llegir? Perquè, clar, jo quan m'imagino els típics totxos, per dir-ho, sí, d'alguna manera, de 500-600 pàgines. Clar, és el que hem volgut fer perquè potser amb aquests totxos una persona que no estigui habituada ja no anirà a agafar-los, no? O els agafarà i a les dues primeres pàgines o tres potser anirà a fer una altra cosa. I com se fa? Pues és fàcil, però has d'anar mesurant molt bé tot el que dius, no? Totes les expressions, els adjectius, els has d'agafar ben agafats, perquè, clar, expliques un conjunt d'un tema, no? Una part, un contingut,
que l'has de resumir i segons quines paraules poses pots variar una miqueta la interpretació d'aquest contingut. I, a més, fer-ho d'una manera que el lector doncs, vagi una miqueta continuant una miqueta la línia de tot el que estàs explicant, no? Que no es perdi i que no s'encansi, que no ho deixi, no? I, bueno, doncs així és una miqueta el que han volgut fer. Són temes que estan resumits, però, lògicament, han volgut agafar l'essència de tots els temes i explicar-lo d'una manera que sigui entretinguda i digerible, definitiva. En quina època ens hem de situar que comença el llibre, per entendre-ho millor? Comença des dels pobles de les nacions que van ocupar el nostre territori, pues, de les primeres poblacions. Els celtes, els ibers, els grecs, els fenicis, els romans, els visigots. Ja fem una miqueta d'explicació d'aquestes nacions que no tenen res a veure amb nosaltres, no? Però que ja ocupaven el territori i que alguna cosa d'aquestes hem anat aprenent i ens han deixat, segurament. Sí, sí. I sobretot serveixen també per entendre una miqueta el concepte d'Hispània, no? Sí. Una miqueta i altres conceptes que després alguns potser se n'han aprofitat massa per voler-se fer apropiacions d'altres cultures que no els hi corresponen. Hem començat els primers pobladors, les primeres nacions, fins a arribar a la formació de la nació catalana amb l'explicació dels seus orígens. Déu-n'hi-do, resumir això ha de ser bastant complicat. Bé, bueno, vas a l'essència i les coses principals, també alguna anècdota, no?, que faci agradable la lectura, no? I bé, jo crec que passa, jo crec que m'ho he tornat a llegir el llibre després, com ha quedat, i crec que es pot assumir sense cap problema per una... Sí, sí. Ara comentaves que expliqueu fets històrics importants, no expliqueu tots fil per randa, però sí els importants. Quins serien aquests? A veure, és que la història de Catalunya és, com he dit abans, immensa, és molt important i n'hi ha molts fets, no? És una història, jo crec que... Perquè, clar, tothom, quan dius la història de Catalunya, sembla una història de derrotes, no? És el que es diu clàssicament. L'11 de setembre celebrem una derrota. I això no és gens cert. La història de Catalunya és plena de coses estupendes, de victòries i de molts valors. A l'11 de setembre no celebrem cap derrota, no hi ha cap poble al món que celebri derrotes, seríem bastant tontos, no? El que celebrem a l'11 de setembre és la defensa de la ciutat de Barcelona, que representa els drets dels catalans, les institucions, les lleis pròpies, i les defensa amb tota la seva energia davant dels que després van guanyar i que van imposar unes altres, no? O sigui, a l'11 de setembre el que fem és honor a tota aquella gent que va defensar totes aquests valors que portàvem els catalans des de l'època medieval, vale? De moments així importants, doncs moltíssims. Des de l'època medieval és una època que dona molt de sí, perquè hi ha la formació de la nació, amb el sistema comtal, les conquestes de territori, la independència primer dels francs, no? Que nosaltres depeníem dels francs, com ens formem com a nació, com ens dotem d'unes lleis, com després fem el primer Parlament Europeu, això està reconegut pels mateixos anglesos, la monarquia parlamentària la fem a Catalunya, no?, de forma efectiva i important. I és una història que jo sempre l'he vist una miqueta de que la política aquí s'ha fet amb condicions, vull dir, no sempre, s'ha fet de baix a dalt. O sigui, hi ha el dret consuetudinari romà, que ve aquí i després s'estableix aquí, nosaltres l'acceptem força bé. És el dret dels usos i costums, fets llei. O sigui, els costums del poble es fan llei, no? I això és una miqueta anar de baix cap a dalt. O sigui, les lleis emanen del poble. En canvi, els veïns de Castella això no ho van assumir. Les primeres cròniques d'Alfonso X el Sàvio el que diuen és que és la llei el que manda el rei, no? Mm. O el rei és propietari de villes i haciendes. O sigui que el poder sempre va a Castella de dalt a baix. Nosaltres, amb el Parlament,
que hi ha un Parlament molt limitat perquè estem parlant de l'època medieval, no hi havia una democràcia plena, però hi ha unes classes, hi ha la burgesia, que ja comença a condicionar el poder real. O sigui, el poder va de baix cap a dalt, s'intenta. I això després, en els segles posteriors, ho veiem. Ho veiem, per exemple, com hem dit, en la defensa de Barcelona el 1714. És el poble qui es planta i allí i defensa les institucions. O la Guerra dels Segadors, el 1640, quan és el poble que es revolta contra els abusos de l'exèrcit hispànic. No? O un altre exemple, si volem, el tenim a l'1 d'octubre. A l'1 d'octubre és el poble qui defensa el dret de vot. De la manera que sigui, no? Però ell consideren que ells tenen dret a votar i el poble s'organitza i voten, que després ja han vist com ha anat. Però és una història que la forma molt la gent de baix. En canvi, a altres llocs, és el poder de dalt el que condiciona tot el que ve després. No? Per això a mi m'agrada. Sí. Home, ho expliques d'una forma bastant apassionada. Es fa ganes de llegir el llibre. Escolta... Bueno. Sí. La història de Catalunya és immensa, tu comentaves, té molts moments importants, però també està plena de personatges. Sí, i tant. Com tota història europea, és una història d'èpica, de personatges, i n'hi ha molts, des del comte Guifré, a Pilós, que bueno, doncs és el que dona origen a la dinastia comtal catalana, No dona origen a les quatre barres, com s'ha dit, que allò que amb els quatre dits i tal, això sabem que això és una llegenda, Però sí que és el personatge clau perquè fa que la monarquia comtal catalana sigui hereditària. S'independitza... Bueno, ell no es va independitzar completament dels francs, va ser el comte Borrell que ve després, però en principi estableix que de pares a fills els comtes de Barcelona, que eren els que aglutinaven la resta de comtats catalans, amb una unitat política, cultural pròpia, doncs, fan una monarquia hereditària que arriba fins a Martí l'Humà, al segle XV, i possiblement sigui la dinastia monàrquica més longeva que hi ha a Europa. I això és important. Vull dir, perquè pensa que Guifré el Pilós, doncs, estem parlant del segle VIII fins a Martí l'Humà, que hem dit, el 1415, doncs, són 700 anys d'una dinastia de pares a fills i germans. Això a Europa realment és molt... No ho sé, si n'hi ha alguna, desconec. Jo tampoc soc molt expert en altres temes, però no ho sé, ara no sabria dir que si n'hi ha una altra més llarga que la catalana. Sí, sí. Buscarem a veure si n'hi ha alguna altra més llarga i ho direm més endavant. I ho mirem, sí, i tant. Podem entendre a través d'aquest llibre tot el que ha passat recentment a Catalunya? I tant. A l'epíleg al final del llibre, que està fet per l'historiador Catà, parla de les èpoques de repressió-recuperació de Catalunya. És un alt i baix, és com les oles del mar que pugen i baixen, tot es repeteix a la història de Catalunya. Són segles que es repeteixen de repressió i de tornar a sortir endavant. Realment, el que està passant ara doncs, no deixa de ser una repressió, perquè bueno, tu vols manifestar-te democràticament, vols exigir els teus drets, que són històrics, i no t'ho permeten, i a més amb violència. No? Llavors, és una època de repressió i després suposo que també vindrà una època de recuperació. Però sí, que s'explica perfectament tot el que hi ha ara, perquè les mentalitats de les dues parts en conflicte, podríem dir, segueixen fil per randa la seva idiosincràsia. Aquesta idiosincràsia ja ve del que hem dit, del dret constitucionari romà. Són dues maneres de pensar totalment diferents. I una s'imposa a l'altra. És així. Ja per anar acabant, aquest llibre ja es pot comprar, ja el podem trobar? Es pot comprar, sí, a les llibreries suposo que encara no, però per internet es pot comprar, sí. Doncs moltes... Jo l'he vist en algunes pàgines que està anunciat. Doncs ens ho apuntem, Catalània. Catalània,
català. Sí. Moltes gràcies, Jaume. Esperem que puguis presentar aquest llibre el més aviat possible. Molt bé, perfecte. Us agraeix moltíssim. Que vagi bé. Gràcies.